Sant Pere estrena una de les màquines cardiovasculars que la Fundació DIR ha donat al Centre de Dia Bernadet. Aquest centre pertany a la Fundació Hospitalitat, que ofereix atenció integral a persones malaltes i discapacitats amb l'objectiu de promoure el seu desenvolupament personal i la seva integració social. L'objectiu d'aquesta donació és potenciar l'exercici físic com a eina per a prevenir els trastorns derivats de la seva immobilitat i la millora de les seves capacitats motrius. Aquests nois no només tenen retard mental, sinó també discapacitats físiques associades a problemes derivats des del seu naixement i el retard mental que tenen, que també el sistema neurològic afecta també el sistema motor. Llavors tenen dèficit de mobilitat, sobretot sobrepès, problemes de coordinació. Llavors un aparell com aquest ens anirà molt bé per atacar tot això, perquè podran cremar calories, baixar el pes, podran aprendre a coordinar millor el seu cos i el moviment. És fantàstic això pel moviment. La Fundació Hospitalitat té una xarxa d'assistència que inclou, a més del centre de dia Bernadet, una llar residència a Montjuïc i pisos d'acollida. Aquesta fundació neix el 2002 una mica com a concepte derivat, diguem-ne així, d'una obra centenària com era l'Hospitalitat de la Mare de Lourdes, que tenia com a objectiu acompanyar malalts i minusvàlids a Lourdes. No? Llavors, molt clarament es va veure que això estava molt bé, però que en el segle XXI potser era insuficient i, per tant, el que volíem era un instrument molt més àgil que l'Hospitalitat, que és de dret canònic i, per tant, tot molt complicat per fer les coses, un instrument com la Fundació, dret civil, per poder realment atendre les necessitats d'aquests malalts i d'aquestes persones amb minusvalies durant tot l'any, no 4 dies a Lourdes, sinó durant tot l'any, i atendre el seu desenvolupament integral de la persona.